L'handbol és una disciplina que aplega cada cap de setmana a centenars de jugadors i jugadores en edat escolar. Recentment, però, l'índex de participació ha estat inferior. Conscient d'aquesta realitat, el FEB, el Barça i l'Associació de Veterans Blaugrana d'Handbol han engegat un projecte comú. Es tracta del Barnhandbol, el primer pas perquè aquest esport d'equip es desenvolupi a les escoles de forma regular dins l'àmbit de l'educació física. El passat dimecres 24 d'octubre, el pavelló del FEM La Marbella va acollir la trobada d'iniciació del Barnhandbol, on més de 400 nenes i nens de primària van gaudir d'un seguit d'activitats i partits per aprofundir en els coneixements de l'handbol. L'objectiu del Barnhandbol és intentar promocionar l'handbol a col·legis on no existeix l'handbol. Hem escollit l'handbol perquè és l'esport que creiem que a tots ens agrada, però l'objectiu és que en els col·legis es faci esport, no? Crec que per la formació dels nens fent esport és important, i en aquest cas és l'handbol perquè creiem que Barcelona sempre ha sigut una ciutat amb molta tradició d'handbol que s'estava perdent, i amb aquesta iniciativa intentarem doncs, que torni a entrar a l'handbol a la ciutat de Barcelona. Amb el Consell portem col·laborant ja uns quants anys, fent un partit promocional al Palau, fent entrenaments a portes obertes, i quina millor manera de poder entrar als col·legis que amb el Consell. No? Crec que el Consell està fent una feina molt bona, ells tenen l'entrada als col·legis, nosaltres tenim l'obligació, el deure moral d'ajudar l'esport de Barcelona. La trobada va incidir en conceptes fonamentals com la coordinació, els llançaments, la defensa i l'atac durant una jornada en horari lectiu que va comptar amb la dinamització d'un especialista del Barça i un grup de tècnics repartits a cada zona. Una bona ocasió per promoure l'handbol base a Barcelona.